un llarg recorregut, durant 25 anys... Durant el període d'un any no es donarà cap permís ni per obrir ni per ampliar cap nou club cannàbic a Barcelona. Volem guanyar un període d'un any per treballar una regulació que estableixi en quines condicions aquestes associacions es poden ubicar a la ciutat i amb quins requisits han de desenvolupar la seva activitat. Hem iniciat també una sèrie d'inspeccions sobre les 160 associacions que hi ha aproximadament a la ciutat de Barcelona per tal de garantir que compleixin una sèrie de requisits. S'actuarà bàsicament sobre aquelles que no s'adequin als seus estatuts, que facin publicitat o incitin al consum, que actuïn com a local de pública concurrència...